igual. Que sí, que eixa fulla no estava ahí. Vols dir que li ha eixit en un dia? Clar, dona. Ah, no pot ser. Clar que pot ser. No pot ser. Que sí. Mira. Què vols que mire? Un coll? No, mira, sí. Un granet? Exacte. Eixe granet ahir no estava. I què? Què vols dir amb això? Que si a mi, que sóc una humana de 20 anys i que ja no creixeré més, Pobreta! si a mi, que ja no creixeré més, m'ix un granet d'un dia per a l'altre, com no li ha d'eixir a ell una fulla en un dia? Si pot arribar als 20 metres! I això és molt? Com una finca! Quina barbaritat! Ell tan alt i tu tan baixeta! Escolta, que tu tampoc eres un xop. Disculpa. Bona vesprada! Volem explicar-vos que aquest arbre el tenim des de fa 2 mesos, quan van començar a assajar aquesta obra de teatre sobre la identitat. I quina relació té un arbre amb la identitat, direu? Jo també m'ho he preguntat moltes vegades. L'arbre ens el van dur des d'Itàlia. El cas és que d'aquestos arbres també n'hi ha per ací. Sí, però aquest ve d'Itàlia. És per tant un arbre estranger. No cal remarcar-ho tant que ací som quasi totes estrangeres. A veure si et penses que tu vas néixer a Albaida. Com? Ves? Aquest arbre és un ficus microcarpa. Com es deia en castellà? Ficus. En castellà es diu ficus. Ens han dit que aquest ficus té 7 anys. És per tant un arbre xiquet. I aquí pensa que la identitat es modela durant la infància. Que el que vivim quan som xiquets ens defineix per a tota la vida. I aquest grup, el nostre, també és jove, és nou. Ens coneixem des de fa només un any. Però sense voler-ho ni pensar-ho, ens estem creant una identitat col·lectiva. Ens sentim part de Cent Erasmus. I d'aquest arbre? Som una companyia formada per 12 intèrprets i un arbre. O 12 intèrprets que són com un arbre. Però no es diu com una pinya, un grup únic com una pinya. Com un arbre. Com podem ser un arbre? Perquè són les meues arrels. És el meu tronc, el meu cos, és la meua saba. Són les branques de les decisions que he pres i els buits de les que no he pres. Són les meues fulles, són les meues flors, són i seran els meus fruits. És la meua primavera, serà la meua tardor i serà el meu hivern. I serà el cossiol que recollirà el que quede de mi, que serà terra. I a la terra plantarem aquest arbre. Aquest espectacle, després de visitar molts pobles i ciutats, Acabarà a les muntanyes. A Carícola, un poblet que està als peus de la Serra del Benicadell. i d'alguna manera, al final d'aquest espectacle i de la convivència d'aquest grup, serà un principi per a l'arbre, que deixarà de ser xiquet. I quan ell es faça gran... De 20 metres. Nosaltres continuarem sent humans xicotets i fràgils. Però podrem tornar al lloc on van plantar l'arbre i podrem sentir que d'alguna manera som part de les seues arrels, que són també les d'aquest grup. I quan serem molt majors, sabré que dins d'ell encara es mantenen vives eixes joves de diversos països que un dia es van ajuntar en un escenari per a contar històries pels pobles. Per a parlar de la identitat d'un món en perill. D'un món que es crema, que es seca, que sagna a les guerres 1000 voltes repetides. L'arbre ens recordarà que a les seues arrels... Que són les nostres. Sempre estaran els xiquets que volien jugar. I les joves que somiaven en un món millor. I així continuarem vius a les arrels de l'arbre. No sé qué más que yo sé.
30 años. Soy mujer. Blanca. Española. Bueno, un poco francesa también soy. Europea, eso sí. Y soy buena persona. Bueno, a veces. Bueno, eso creo. Ay, no lo sé, qué lío. Perdonad, más allá de eso, no sé mucho más. Bueno, sí, tengo un don, el de la contradicción. Puedo identificarme con muchas cosas y con ninguna a la vez. A veces me encanta la rutina y estar en mi casa. Y otras soy un gato callejero que quiere ver mundo. Hola, soy Sandra y mi plato favorito son los raviolis de espinacas con queso feta. No, ya no. En realidad ahora tengo arcadas cuando abro un paquete de queso feta. Siempre he tenido pareja, hombre, pero muchas veces me he preguntado si en realidad me gustan solo los hombres o simplemente me enrollé por primera vez con un chico y de ahí no contemplé otra opción. Hola, soy Sandra y soy bilingüe, 50-50. Y si soy de algún lugar es de mi pueblo, Vinaroz. Y cuando voy a mi pueblo, no soporto a la gente de mi pueblo. Soy veterinaria, pero eso no me representa. ¿Qué le aporta a la gente que no me conoce saber que soy veterinaria? Nada. Yo, donde de verdad soy feliz, es en el escenario. ¡Claro! ¡En el escenario! ¡En el Teatro Echegaray de Ontinyent! ¡Soy actriz! ¡Claro! A veces sí. Bueno, eso creo. ¿Quién coño soy? No sé. ¿Vosotros? ¿No os lo preguntáis? ¿Qué narices es eso de la identidad? Porque, por si no lo sabíais, esta obra va de eso. Aunque yo todavía no lo tengo muy claro. Perdón, a veces me quedo un buen rato mirando a la nada, pensando quién soy, con qué me identifico y todas esas cosas. Nunca llego a ninguna conclusión y acaba entrándome hambre. Es curioso, ¿no? Esto de la identidad. O bueno, de las identidades, porque vosotros, ¿qué pensáis? ¿Solo hay una? Voy a por un paquete de galletas. Para mí, la identidad es como un círculo. Más bien como una esfera, con un núcleo duro, prácticamente inalterable, pero con capas cada vez más superficiales que pueden ir cambiando, modificándose por causas externas. Como un planeta. ¿Podría ser también como una cebolla? ¿Como una cebolla? Sí. Ah, ¿lo dices por lo de las capas? Sí. Pues sí, entonces sí, podría ser como una cebolla. Pues para mí, la identidad vendría a ser como un triángulo. Sería un triángulo con vértices que tiran de mí en direcciones opuestas. A veces tiran más uno de los vértices y soy un triángulo isósceles. Pero a veces todos los vértices tiran cada uno en una dirección diferente. Y así me convierto en un triángulo escaleno. ¿No están nunca tranquilos estos vértices tuyos? ¿Alguna vez? Sí, alguna vez soy un triángulo equilátero. Vaya, yo iba a decir algo parecido, pero no es tan parecido. ¿Pues qué? No sé, es que es raro. Dinos. No sé, es raro. Venga. Para mí, la identidad es como una caja de Lego. Mira, tengo una serie de piezas de Lego dentro de mí y según el contexto, las monto de una manera u otra para interactuar con ese contexto. Vamos, que según el caso, puedo ser una casita de muñecas o un dinosaurio. Pero las piezas son las mismas. No está mal. Pues mi idea es más rara aún. ¿Más? Imaginad un líquido. No, más bien un fluido. Un fluido, pero
sin forma definida. Su forma va cambiando porque ese fluido está en continuo movimiento y con el movimiento se ganan, se mezclan o se pierden zonas del fluido. Las zonas más densas cambian menos y las más líquidas cambian más. ¿Las zonas más densas serían como su núcleo? ¿Hay un núcleo central en la identidad de todos los seres humanos? No sé. Las zonas más densas no son una única zona o núcleo, son zonas en plural, repartidas por todo el fluido. Pero sí, las zonas más densas cambian menos y las más líquidas cambian más. Pero es que todo depende del movimiento. Pero, ¿qué movimiento tiene ese fluido? ¿Hacia dónde va? Pues va tanto hacia adelante como hacia atrás. Es un fluido que abarca también el pasado en el que no existíamos como el futuro en el que no existiremos. Madre mía, sí que era rara tu idea. Vaya, quizás nunca sabremos quiénes somos realmente hasta el final de nuestra vida, porque nos vamos construyendo y deconstruyendo hasta el final. Quizá entonces, en este final, nuestra identidad pase a formar parte del pasado o del futuro de otras identidades. ¿Y tú? ¿Yo qué? ¿No has dicho lo que tú piensas? Cuéntanos. No vale la pena. ¿Cómo que no? Venga, todos hemos hablado. Te toca a ti. Te escuchamos. No quiero. ¿Pero por qué? ¿Por qué? ¿Eso? ¿Por qué? Dinos, ¿por qué? ¿Por qué? Para mí la identidad... Bueno, mi identidad es como un cuadrado, como un cubo, como una caja de la que no puedo salir. Y una caja, por supuesto, no se mueve. Siempre es sólida, de ángulos rectos, perfectos, cerrada. Un arbre che tutti sentim come propri, che incarna la storia della nostra comunità e che, ara veiem amb preocupació, està perdent a poc la seva essència. Les seues fulles. Com? Que el que està perdent són les seues fulles. Bé, sí, l'essència d'un arbre són les seues fulles. O no, perquè també podríem considerar que les arrels poden constituir l'essència d'un arbre. No. Perdone che discrepe. Un tubercolo també té arrels i no és un arbre. Una xirivia, per exemple, té arrels i no és un arbre. Per tant, l'essència d'un arbre no poden ser les seues arrels. Però un tubèrcul, una xirivia, com diu vostè, també té fulles i no és un arbre. Per tant, l'essència d'un arbre tampoc serien les seues fulles. El que avui veritablement ens preocupa i ens ocupa és la deriva a la qual es veu abocat el nostre arbre, segurament per una falta d'interès per part de la nostra societat que no vol aprofundir en les raons per les quals el nostre arbre està com està. Precisament. Nosaltres vam ser els primers que vam avisar de l'estat del nostre arbre quan vam mirar cap a dalt i vam veure que li clarejaven les fulles. Sí, però mai vos heu preocupat d'adobar la terra. Perquè pensem que una bona poda afavoreix un millor creixement del nostre arbre. Una bona soca dura i grossa ben arrelada és el que necessita el nostre arbre i no més fulletes verdes. No són necessàries les fulletes verdes? Doncs, si no fa la fotosíntesi, no sé com viurà el nostre arbre. Per què riu? No li veig la gràcia. Ric, perquè vostè està tota l'estona dient «Oh, el nostre arbre, el creixement del nostre arbre, si no fa la fotosíntesi el nostre arbre», quan en realitat ni vostè ni el vostre grup estaven ací quan es va plantar la llavor original del nostre arbre. Que ridícul! D'això fa segles vosaltres tampoc estàveu ací. Nosaltres no, però els nostres avantpassats
Sí. Això és un mite. No és estat demostrat que vosaltres proveniu d'aquells avantpassats. Hi ha estudis que vinculen la nostra pell lleugerament daurada i el nostre nas afilat amb el genotip dels nostres avantpassats. Però què? Com vos atreviu a parlar de genotips? No s'ho agafi així, no té més importància. A més, nosaltres sempre hem sigut una comunitat oberta que ha integrat els diferents. Això és una fal·làcia. En el moment que ens assenyala com els diferents, ens està excloent, ens està separant. Que siguem els hereus del passat, descendents d'uns avantpassats que van plantar la llavor fundacional del nostre arbre, no significa que siguem excloents. Simplement diem les coses pel seu nom. Això és una fal·làcia demagògica. Senyor intèrpret, m'agradaria que quedara ben clar el que està passant ací. Ells, amb aquestes paraules perverses, ells, amb aquest raonament depravat. No m'ho puc creure! Ells s'estan comportant com veritables nazis! No, senyor intèrpret, no es quede parada. Me faça el favor de traduir la parola com toca. Baixen immediatament eixos braços. D'això res. Vostè representa tot un col·lectiu que ara s'acaba de destapar com un grupuscle de nazis. Fas el favor, baixa immediatament eixe braç. Tothom ha escoltat les vostres referències a un genotip comú, a uns avantpassats que ni tan sols sabeu si van existir. Com que no van existir? Com s'atreveix a Uns insinuar? orígens mítics dels quals vos declareu els únics descendents. Sí, però ho he dit d'una manera romàntica, nostàlgica, no amb la voluntat de gasejar ningú. Eixa és l'amenaça que ara ja no podrem ignorar. Això és de botxos. Heu tret de context unes paraules que no eren. Nosaltres mai gasejaríem ningú. Avui és el dia. Han caigut les caretes i ara veiem la veritable cara del mal. Per favor, ja n'hi ha prou. Aturem aquest debat perquè ha perdut el sentit, el rumb i qualsevol tipus de lògica. Clar. I ara censureu. Ara coarteu la llibertat d'expressió. És tan típic i previsible que quasi fa pena. Pepero! El dia d'avui és un dia revelador. Aquells que criticaven les nostres tècniques de poda i optaven per un sobreadobament de la terra per tal de salvar l'arbre s'han revelat com uns autèntics monstres. Apartem-nos d'aquest grup d'intolerants, d'aquesta amenaça per el creixement de la nostra societat i del nostre arbre. Sí, alcem la veu i diem avui més fort que mai. L'arbre no és d'ells. L'arbre no és dels intolerants. L'arbre és de tots i, per tant, és nostre. És el nostre arbre. No volia haver de recórrer a això, perquè l'objectiu d'avui era unir-nos per tal de salvar el nostre arbre. Però veient la vostra actitud, no em deixeu una altra opció. Bé, han arribat a les meues mans documents que proven que vostè va cobrar comissions pel treball de poda del nostre arbre. Que ridícul. Quins documents? Documents d'una font fiable, d'una font policial. Una font policial? Ara m'espien. Ara els nazis em llancen a les cloaques. Les cloaques? Quines cloaques? Es tracta d'una investigació policial que prompte eixirà a la llum. Doncs, que isca la llum. Jo col·laboraré activament amb la policia i amb la justícia per a demostrar la meua absoluta innocència. Però, mentrestant, no deixaré que embruteu el meu nom i m'aparteu d'una causa. La salvació del nostre arbre, que és més important. I que està per damunt de les misèries que la vostra política encarna.
Nosaltres sempre hem sigut de moral recta i de conviccions profundes i arrelades. La misèria política la representa gent com vostè i el vostre grup. Nouvinguts arribistes, capitalistes sense escrúpols, espantalls mediàtics només interessats per les aparences i ara, a més, corruptes! Mira, ara t'ho deixaré, perquè que vull contar a tots ells que ens escolten així o requereix. Tu i jo ens coneixem des de fa anys. Vam ser fins i tot companyes de pis. No t'atreviràs a usar... Heu de saber que aquesta persona tan recta que m'acusa de corrupta té una raó molt vulgar per voler salvar l'arbre. Que trist que vulgues enfangar-te i enfangar-me. Res de passats mítics dels quals són hereus, res de conviccions profundes i arrelades, res d'adobar la terra per tal que l'arbre tinga una bona soca. Quina indigència demostres. Tu vas descobrir que de les arrels del nostre arbre, adeguadament desselades, s'extreu una substància altament afrodisíaca que no has comercialitzat, però sí que has utilitzat per comprar voluntat al nivell a les orgies que organitzes en casa teua cada mes. Així que, senyores i senyors, jo crec que ja està tot dit. Confieu en mi, jo no vos decebré. I recordeu, visca la poda, fora l'adobo, visquen les fulles i fora les arrels! Fora les arrels! Fora les arrels! És una llàstima haver arribat a aquest extrem. Una veritable llàstima. Però no patiu, perquè això és. Sí, això és teatre. I al teatre fem que les coses semblen el que vulguem que semblen. Ara ho veureu. I repetim l'última part, però a càmera lenta. Fora les arrels! Fora les arrels! Fora les arrels! Estigueu atents ara. Fixeu-vos. Realment no s'arriba a tocar la cara del company, sinó que quan la mà està just davant de la cara, pum! Ho heu vist? L'altra persona per una palmada. És una tècnica dels pallassos, sabeu? I, finalment, apareix la resta dels intèrprets per a donar més dramatisme a l'escena. Tant de bo, moltes de les coses que passen foren només una representació. Veritat, de vegades la realitat és massa real. La discussió que hem vist representada està evidentment basada en la realitat, en la manipulació del concepte identitat que han dut duent i durant a terme alguns dels líders polítics d'aquest planeta. Veritat. El meu personatge, per exemple, es declara perillosament hereu del passat, dipositari d'una essència identitària que només ell i la seva gent comparteixen. I el meu personatge combat aquesta estratègia convertint l'altre en una amenaça terrible que només es pot desactivar fent-la desaparèixer. Però els dos personatges tenen interessos particulars que van més enllà d'una problemàtica identitària. Exacte. Els dos creen un conflicte identitari per tal de treure un profit econòmic o de poder. Vos sona, veritat, passar d'una bufetada a una guerra no és tan difícil. Però ens sap greu acabar-les en la meva gusta amarga. Ara vos oferirem una cançó alegre per a acabar. La cançó es diu... No em toques la identitat. Perdoneu-me, com que a l'escena anterior no he pogut dir el que és per a mi la identitat, m'agradaria dir-vos fora. Per a mi la identitat no seria comprable.
sino que sería como una flor, una margarida blanca, amb molts petals preciosos i suaus. I de la mateixa manera que no podem reduir aquesta margarida a un petal concret, tampoc podem reduir la identitat dels éssers humans a només una de les seues facetes. I ja està, era això. Malfia de qui diu que la seva terra és més neta, és més pura, és més bella. Malfia de qui planta la llavor de la guerra sembrant odi al cau d'orella. Juntar aquells que et fan creure que estàs per damunt dels altres. Juntar aquells que no et deixen veure la radical humanitat d'un nosaltres. Sempre hi ha gat amagat, no em toquis la identitat. Sempre hi ha gat amagat, no em toquis la identitat. Deixa fer la margarida, deixeu-la créixer al sol. Enmig de la vall florida, ella trobarà un sol. Sempre hi ha gat amagat, no em toquis la identitat. Sempre hi ha gat amagat, no em toquis la identitat. No em toques la identidad. Esta canción me ha recordado a mi abuela. Mirad, mi abuela nació en Francia y se casó con un español. Así que, bueno, a España vino por amor. España le dio una hija, un divorcio, 3 nietos, entre ellos yo, y todas las cosas que odia de la cultura española. ¡Ce pays de merde! Entre ellas, el idioma. Mi abuela lleva ahora 45 años en España y ella dice que se siente francesa, pero très française. Así que se muestra orgullosa de su español mal hablado y de que se le reconozca como francesa en el mismo instante en que abre la boca y articula cualquier palabra. Mi abuela se siente orgullosa de sacar queso francés después de cada comida, aunque estés a punto de reventar. De Brie, Roquefort, Camembert. Orgullosa de vestir elegante, aunque sea solo por ir a comprar una baguette. Y orgullosa de decir a los 4 vientos, sin cortarse un pelo, que cualquier cosa en Francia funciona mejor que en España. Pays de merde. Pues sí, esa es mi abuela. ¡La francesa! Qui som jo quan totes les pantalles estan apagades? Qui som jo quan no hi ha ningú més? Quan no hi ha ningú amb qui comptar-me? Quan no hi ha ningú amb qui mirar-me? Qui som jo quan no mira ningú?
Qui sóc jo quan ningú em mira? La primera vez que escuché la palabra gorda tenía 3 años. Seguramente a esa edad no conocía su verdadero significado, pero por las caras y los gestos de burla y de rechazo, supuse que era algo de lo que avergonzarme, algo que tenía que esconder, algo de lo que no podría sentirme orgullosa. Aún estaba en esa edad en la que una niña rolliza, regordeta y con los mofletes colorados era síntoma de buena salud y buena presencia. Sin embargo, al empezar la escuela infantil y a pesar de vestir con ese babi de rayas azules y blancas con el que todas y todos parecíamos iguales, comprendí que todo era una falsa apariencia. El dedo inquisidor de los niños y las niñas me había colocado sobre los hombros el peso de la etiqueta que más daño me ha hecho hasta ahora y la cual todavía no logro quitarme. Ya no sería Sara, ni mucho menos Sarita. Ahora sería Sara la gorda. Hola, Sara. Pues ya que nos estamos sincerando, quiero que me escuche usted, señor Árbol, y ustedes, señores del público, también. Quiero decir que veo claro que para una persona es bastante relevante o incluso imprescindible el contexto que le rodea, el cómo el resto le percibe. Cuando alguien nace, es, y su entorno le hace. O dicho de otra manera, de una forma muy primaria, cuando alguien nace, es ser humano, y su contexto le hace persona. Ahí lo dejo. Ahí lo dejo. Pues no os lo había dicho, pero mi novio es rumano. ¿Otra vez? Ya hemos hablado bastante de mí, ¿no? Y de nuestra abuela. Bueno, a ver, solo quería contaros que mi novio nació en Rumanía y vino a España cuando era pequeño. Y para hacerles un resumen rápido. Muy rápido. Sus padres vinieron por trabajo, como tantos otros. Y el caso es que mi novio dice que los rumanos le caen mal, que gritan mucho. En su grupo de amigos solo hay un rumano más y él siempre lo dice orgulloso, mientras se queja de que la gente rumana que viene a España no se integra. Pero os voy a decir una cosa, hay algo en lo que Marius es rumano. Ponle delante un plato de sarmales y de postre cozonac. Se dice cozonac. ¿Cozonac? Sí, cozonac. Y yo creo que te canta el himno hasta si hace falta. Pues sí, ese es mi novio. ¡El rumano! ¡Hala! ¡Ya está! ¡Hablemos de cocina! Cuando me siento triste o perdida, me pongo a cocinar. Si estoy al aire libre, enciendo un buen fuego. Si estoy en casa, enciendo el fuego más grande. De repente me asusto porque no sé si tengo todos los ingredientes. Hurgo en la nevera y en los cajones y encuentro ajo, cebolla, zanahoria, puerro y patata. Uf, ya tengo lo básico. Esta olla la heredé de mi abuela. Me la regaló cuando aún vivía. Cuando aún estábamos todos juntos. El sofrito es la base del guiso, con su cebolla, su ajo, su tomate y sus especias. En Francia es imprescindible añadirle una tilla de hierbas aromáticas. En el País Vasco se le pone pimiento choricero y también chorizo. Pero yo no le pongo carne como le ponía mi abuela o como le ponen en el País Vasco, porque yo he dejado de comer carne. Also in Deutschland, da gehören schon Würstchen und Sauerkraut dazu. En Alemania se le pone chucrut y salchicha. Pero yo le pongo repollo y alubias porque tiene mucha chicha. Después invito a mis amigos, invito a mis padres, A mis hermanas. A mi sobrino. Les pongo un WhatsApp a mis amigas. llamo a mi abuelo, pero no puede venir porque tiene comida con sus primos en un restaurante. Invito incluso a la vecina. La olla hierve y hierve. Aún no he puesto las patatas para que no se deshagan. Pruebo el caldo y lo rectifico de sal. ¡Llaman a la puerta! ¡Vienen amigas con cervezas! ¡Hola!
hace un año que no come un queso como los de antes. Como los de siempre. Como los que hacen en Alemania. En el País Vasco. ¡Llaman a la puerta! Llegan mis padres y mi padre insiste en que a la olla hay que ponerle también un picadillo de ajo, perejil Pensémoslo. y almendras. Y se lo pongo. Pongo también las patatas, que ahora ya toca. En Italia ahora se le pondría un poquito de pasta. Pero no estamos en Italia, ¿eh? ¡Llaman a la puerta! Llegan mis hermanas, mis cuñados, mis sobrinos. ¡Llaman a la puerta! Llega la vecina con una botella de vino. Mari, que te trae un chacolí. Todos tienen hambre y se ponen a comer cacahuetes, patatas... ¡Altramuces! ¡Y pastas! ¡Tomates, ¡Para que no comeréis el guiso! Chucrut y salchicha. ¿No? No. ¿Salchichas? No. Mi sobrina quiere remover la olla y tenemos que ahogarla. La niña dice que el guiso está muy bueno y todos nos lo creemos. Apago el fuego y vamos a servir. Cuando mi madre prueba la primera cucharada del guiso, se queda en silencio unos segundos. Todos se ponen vino, cerveza o agua para brindar. Alzo la vista y veo como mi madre me mira con los ojos húmedos. Y me dice... ¡Te ha salido igual que le salía a tu abuela! Y todos brindamos y nos reímos. ¿Cómo nos reímos? Un amigo cuenta que su perro ha aprendido a abrir la puerta de la nevera y ahora él se encuentra rábanos bajo de la cama, queso detrás del sofá y tomate en el balcón. Uno de mis cuñados dice que su bebé también ha aprendido a abrir la puerta de la nevera, pero como no llega a coger nada, se queda con la puerta de la nevera abierta, temblando de frío, mientras mira con ilusión las fresas y los arándanos. Una de mis hermanas dice que su nevera se ha estropeado y que por las noches hace ruido. Un ruido muy particular. Un ruido un poco perturbador. Como si su nevera fuese un orangután enorme tirándose pedos. Mi padre ha bebido un poquito de más y se ríe de todo muy fuerte. Todo el mundo se ha terminado su plato y llevo la olla casi vacía a la cocina. Los niños quieren postre. Pero se me ha olvidado que había que hacer postre. Mi padre abre la puerta de mi nevera, que funciona bien, y saca plátanos y naranjas. Dos de mis amigas preparan el café. Mi madre me da un beso porque sí. Voy al baño y cuando salgo me encuentro a mis amigas que preparaban el café llorando a moco tendido en la cocina. Mis sobrinos que iban corriendo por el pasillo se quedan parados en la puerta de la cocina, conmocionados por las lágrimas de mis amigas. Mis hermanas se llevan a mis sobrinos y todos dejamos que mis amigas lloren a gusto. ¿Llaman a la puerta? Llega mi abuelo enfadado porque ha reñido con uno de sus primos y se ha marchado del restaurante. Ma vaffanculo, quello stronzo, quello scemo. Mi padre le da plátanos y naranjas. Mis amigas que lloraban le sirven un café. Mis cuñados sacan un juego de mesa y todos jugamos, menos los niños, que se cuentan historias de miedo debajo de la mesa. La vecina, que ha estado muy callada durante toda la comida, se revela como una gran jugadora y nos da una paliza a todos. ¡Haz de oros! Dejamos de jugar y entre todos acabamos de quitar la mesa. Mis sobrinos se han quedado dormidos debajo de la mesa. Una de mis amigas queda con mi vecino para ir juntas al gimnasio. Mi abuelo se siente acatarrado y tose. Mis padres me recuerdan que tengo que pasar por su casa a recoger unos libros. Se ha hecho de noche. Todos se despiden y me quedo sola. Voy a la cocina y destapo la olla. A cucharadas meto las sobras del guiso en un tupper y después las meto en la nevera. Limpio con cuidado la olla de mi abuela. La seco bien para que no se oxide y la guardo en el armario grande de la cocina. Respiro el silencio y apago la luz. Respiro el silencio y apago la luz. Respiro el silencio y apago la luz. Respiro el silencio y apago la luz.
Soc Llune, soc del País Basc, d'Ondarba. Ondarba és un poble preciós que té riu i té mar, com València, però a Ondarba el riu porta aigua. El meu poble és molt bonic, però el que em lliga a ell profundament és la llengua, la gent, els costums i els records que tinc des de molt xicoteta del que he viscut a cada raconer del poble. Assumiràs la veu d'un... Herri baten, ahotsa, hartuko duzu, eta betiko izango zara herria. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per sempre pobre i patiràs i esperaràs. Aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera, tindràs fam i tindràs set, escriure els poemes no podràs i callaràs tota la nit. Mentre dormes les teves dents i tus ojos estarán despertes estaràs tu perdó. Guten Abend, soc Leonie, d'Alemanya, de Magdeburg, una antiga ciutat a la vora de l'Elba que va ser destrossada tres voltes en la seva història. A Magdeburg tenim un pont d'aigua, un canal que és com si fuera la sequía real del Xúquer, però creo el riu per dalt. A vegades em sent culpable per haver-me mudat de Magdeburg com tants altres joves. Quan trobo els meus veïns sempre em pregunten si tornaré. No sé mai què contestar. Du wirst die Stimme eines Volkes annehmen und für immer ein Volk sein. No tardaré para dormir, el parir entera velar, el parir entera velar en la llanura del poble teu. Tu seràs la paraula, tu seràs la paraula viva, seràs la paraula viva y amable. No existirá Buonasera, sono Marta d'Italia. Arenzano il mio poble sta alla vereda della mar, con Valencia. Es un poble pleno de colors y historia y muy tranquilo. De vegades l'odio. Sentivo figures ricordi dolorosi del che faccio vivere lì. Però sempre sarà una casa che per gli la trovi a faltare. Il che mesti l'impatto è poter sempre al venire gato fino alle estreme del mio sel, ascoltando il suono del mio mare. Assumerai la voce di un popolo e sarai per sempre popolo. Dejarás de contar desfilates de frente luz de la corbata. Serás un pobre caminante entre una magia polseguera. No dirás la teva paraula en voluntad tautologia. La dirás sense pensar cuando siga el poble teu. Adormirás la conciencia de no ser res y no ser pobre y no metas escollir caminar decididamente. Adormirás la conciencia de no ser res y no ser pobre y no metas escollir caminar decididamente. Assumiràs la veu d'un poble, ens deia Vicent Andrés Estellés. Però com s'assumeix?
Com li naix a una persona en el seu coret una identitat, diguem-ne, nacional? Vosaltres què penseu? Suposa que un naix a un lloc i... no sé, es crien un tipus de família, no? Clar, un naix a un lloc i li inculquen uns valors determinats, que acaba fent seus. O no. Normalment sí. Normalment sí, però no sempre. Dona, un sol assumir una manera de veure el món. Depèn d'on nasques, veus el món d'una manera o d'una altra. T'estàs referint a la religió? A veure, la religió sí que és important, però no només la religió. Però tu eres creient? No. Ah, però és que no cal ser creient. Les religions, com que han estat en el cor de poder durant segles i segles, han determinat la nostra forma de pensar, El calendari. les festes, l'art, L'art ja no. Fins fa 4 dies, sí. l'organització social i la família com a centre d'ella. El que està bé i el que està malament. I la justícia també. El que està bé i el que està malament. No cal que ho diguen les religions. Sí? A veure, el fet que es casen dos dones, per exemple, està bé o està malament? El fet que es casen dos dones no li fa mal a ningú. No pot estar malament. Doncs per a la majoria de religions això no està bé, és un pecat. I moltes vegades els pecats acaben formant part del Codi Penal. I què és el Codi Penal? El conjunt de normes jurídiques punitives d'un estat. What? El codi que recull les lleis que afecten els delictes. Ah, igual té. Soc de ciències. La que val, i la que no... A ciències! Això era al revés! Això és com tu vulgues! Si controles el llenguatge, tens el poder de canviar moltes coses. D'això en sabeu els advocats, Això utilitzen els polítics també. I en general tots els poders. De què estàvem parlant? De com es crea una identitat nacional. Havíem anomenat la família, els valors, la religió i ara estàvem parlant del llenguatge. Sabeu que a l'idioma finlandès hi ha 40 paraules per a definir diversos tipus de gel i de neu? Serà perquè les necessiten, aquestes paraules. Les necessiten o és perquè, tenint-les, poden anomenar coses o matisos de coses que nosaltres no podem perquè no tenim les paraules per a fer-ho. Si no tenim les paraules per anomenar-les, hi ha coses que deixen d'existir. Si no tenim les paraules... O si es les prohibissin. A Rússia, avui no pots dir que hi ha una guerra a Ucraïna. I per tant, per a la majoria de russos no hi ha cap guerra. Hi ha una operació militar especial. La forma de veure el món canvia per les paraules. Ah, m'estic perdent. Crec que vol dir més o menys que les paraules ens donen una manera de veure el món. Un idioma és una nació. Com? Hi ha qui diu que sí, que una llengua és un país. No, això és política. Acabarem clavant-nos en un embolic, ja veuràs. Comisca la basca. Què? Res bonica, parlàvem de cuina. Segur? Sí, seguríssim. Agur. Vinga, va, recopilem el que hem parlat. Sense tindre ni idea. Home, això no està tipificat, no és el Codi Penal. Podem opinar el que vulguem. Ah, no te'n vagis per les branques. Bé, aleshores sembla prou clar, no? Un naix en un lloc determinat, rep una educació, aprèn una llengua i una manera de veure el món i se sent part d'un poble, d'una comunitat, d'un país, no? Com ho veieu? La cosa sembla que quadra. Educació, llengua, identitat... Senyores i senyors, amb vostès la senyoreta Quattrone, una xica que ha viscut tota la vida a Itàlia i mai ha viatjat a altres continents. Amb vostès, Fabiana la italiana. Buenas tardes, soy Fabiana Quattrone y vengo de Reggio Calabria en Italia. No aprendí el español estudiándolo. Realmente nunca lo estudié. Lo que pasó es que desde pequeña, cuando miraba programas para niños en la televisión italiana en italiano, claro, muchos de esos eran argentinos. Patito Feo, Nini, Floricienta. Esas series llegaban a Italia con algunos años de retraso, como 5 o 10.
Una vez prendí la tele y vi la escena de una telenovela, Casi Ángeles. Me gustó y quise descubrir más. ¿Quién era la actriz? ¿Qué trabajos había hecho? Yo veía la serie en 2012-2013, que era cuando llegaba a Italia doblada en italiano, pero en Argentina se había emitido en 2008-2009. Bueno, como me enganché tanto a esa serie y quería saber lo que ocurría, empecé a ver Casi Ángeles en versión original. Empecé a ver los capítulos de la televisión argentina en YouTube. No quería esperar a que la emitieran por la tele italiana. Y no sé cómo, pero aprendí a cazar esas palabras que al principio no entendía. Y con eso que no tenía a nadie que impedirle la gauchada que me las tradujese. Bueno, luego ya me vicié a las series y empecé a ver Rebelde Way, Chiquititas y muchas otras, todas argentinas. Y como con 10 años empecé a hablar español sin darme cuenta. Esas series formaron la identidad de la mina que soy. Y les aseguro que lo digo posta, no verseo, no miento. Me enganché a las series y me enganché a la Argentina. Vos sos un árbol italiano, pero yo no lo tengo muy claro quién soy. Porque soy la que soy y creo en lo que creo, también a nivel espiritual, por todas esas historias que vi de chica. De ahí lo agarré todo. En la final de Qatar, Argentina-Francia, vi a Lali Espósito cantando el himno. Ahí me sentí una argentina más, profundamente argentina. Y yo estaba en Pavía, en Italia, estudiando, pero en aquel momento yo nunca estuve en Argentina, nunca estuve con argentinos, pero de algún modo me siento. Yo soy italiana, pero sería bonito ser libre para poder elegir. A mí me gustaría composición musical emblemática de una colectividad que la identifica y que une entre sí a quienes la interpretan. ¡France! ¡Francia! United Kingdom, Reino Unido, save our gracious King, long life of Normandy, Deutschland! Alemania! United States of America, Estados Unidos de
Israel. Estàs a punt de penjar una foto. Una foto a Instagram. Cau una bomba! La mà tremolosa sosté el telèfon. Com un símbol de victòria. O d'orgull en la derrota. Com una bandera. La foto es puja a la xarxa. Hi ha gent que veu la foto. Per als qui veuen la foto... Eres un somriure. Un posat. I una persona que està asseguda al bany de sa casa comenta la foto. I una persona que està enamorada de tu la comenta. Una persona que t'enveja la comenta. La gent creu que et parla tu. Tu eres la foto. Per als qui t'han vist caure. En canvi, eres una víctima més de la barbàrie. Els qui t'envoltaven han eixit i corrents. Tot fugís del soroll i la vitralla. Per a ells eres un cos des de terra. Che sicuramente sarà terra. Ningú t'ha pogut ajudar. Perquè les bombes continuen caient. T'has quedat sola. Ningú et mira. Ningú et veu. Què sóc? Qui sóc jo ara? Et passen algunes imatges per la ment. Tens el temps just per recordar. Per recordar uns moments concrets de la teua vida. Silenci. Un silenci bestial. Una mà fredda sosté el telèfon. La foto continua rebent likes. Però ara ja ningú pot mirar-te als ulls. La foto rep més comentaris. Però ara tu ja no hi ets. Oh sí. Qui eres tu ara? Qui eres? Ara que ningú et veu. Ara que ningú et mira.